Divendres a les 7 del vespre es donarà el tret de sortida a la 13a edició de la Bienal Olot Fotografia, que compta amb una programació de prop de 50 exposicions i activitats complementàries. 38 de les exposicions es repartiran per diversos espais del centre d'Olot i una desena més per espais de Castellfollit de la Roca. S'hi podran veure obres d'artistes novells, però també d'emergents, que presenten els seus treballs de fotografia creativa amb l'objectiu de donar una visió diferent i sorprendre l'espectador. Precisament la fotografia es va formar per intentar donar ressò a fotògrafs que no eren coneguts, però que eren bons, o sigui, partim d'una qualitat fotogràfica contrastada. A la Bienal Olot Fotografia hi acudeixen artistes vinguts de terres catalanes, però també d'Espanya i països com Alemanya, Regne Unit, França o l'Argentina. S'han rebut prop de 100 propostes d'exposicions, de les quals se n'han escollit unes 47 que es podran veure a les sales d'exposicions, però també en bars i cafeteries dels dos municipis. Estem parlant d'un dels 3, 4, 5 festivals més importants que hi ha a Catalunya, però que és segur és que és el que té més anys, fa molts anys que s'hi dediquen, tenen moltíssima experiència i durant aquestes setmanes d'estiu, sobretot les d'agost, doncs una vegada més podrem gaudir d'aquestes gairebé 50 exposicions de fotografia artística en diferents espais de la ciutat. Dins les activitats programades hi trobem la realització de retrats gratuïts, un intercanvi de fotografies, taules rodones, el taller de fotografia nocturna o la performance La porta de l'infern de Rodin, que es farà a l'església de Sant Ferriol. També hi haurà l'acte d'entrega del Premi Miguel Galmes a la trajectòria fotogràfica en honor a qui va ser el fundador i president de l'Institut d'Estudis Fotogràfics de Catalunya i també la dels premis als artistes participants en l'edició d'aquest any. La Bienal es clourà l'últim cap de setmana amb una fira d'autor a la plaça Clarà d'Olot.